Quan éreu petits, havíeu estat uns nens gaire ploraners? Si la resposta és que sí, potser teniu sort de ser aquí. Avui us parlarem del Papu. És un monstre propi de la mitologia catalana, qui adora segrestar nens ploramiques que no dormen per les nits, amb la intenció de menjar-se'ls després. És un monstre enorme, amb una forma semblant a la dels humans, però amb uns ulls vermells i lluents. Té una boca descomunal per empassar-se els nens sense mastegar-los i un estómac d'allò més gros per poder-los digerir. Sempre va vestit amb roba fosca i solament li pots veure els ulls, atès que sempre està amagat esperant per atacar. Curiosament, tot i la seva mida enorme, es pot ficar en qualsevol forat, per petit que sigui, i en pot sortir amb una gran facilitat. Els amagatalls que més li agraden són els armaris, o també sota el llit. Aneu amb compte abans d'anar a dormir. La seva figura és present a d'altres indrets del continent. És conegut com The Boogeyman en anglès, Clock Mitaine en francès, Uomo Nero en italià, Coco en castellà o Papao en portuguès. Està emparentat amb el papon asturià i el babau occità, que és una mena d'espantamainades present en algunes valls d'Occitània. També són coneguts com a papus els que assisteixen a les processons de Setmana Santa. Com que van tapats amb aquells tels i solament se'ls veuen els ulls, els nens els identifiquen amb aquell ésser monstruós que s'amaga als armaris per espantar-los. A la Vall de Núria, cada hivern se celebra la nit del Papu. És una esquiada que consisteix a despistar els papus que hi ha escampats per les pistes. Animem tothom a anar-hi.
Escoltes crits de mitjanit. I això ha estat El Papo.